Anem a procedir a la inauguració i benedicció del monument, un dels actes importants d'aquesta diada del 125è aniversari. Aquest monument que anirem a inaugurar dintre d'uns breus moments ha estat dissenyat per una professora de la nostra escola, professora d'Arts Plàstiques, la senyoreta Darma Pinós. I té com a títol Pilar de la Joventut. Només dir-vos a tots, autoritats que tinc aquí al darrere meu, germans, professors, alumnes, antics alumnes, pares i mares i amics de la Salle. En nom de tota la comunitat educativa de la Salle Cassà, donar-vos la benvinguda a la cloenda dels actes del 125è aniversari. Ara deixem la constància del nostre passat en el monument simbòlic i que ens vol augurar un futur ple d'esperances i de reptes. El nucli central del conjunt són les tres estàtues que encimbellen el pilar i volen representar les etapes de la joventut i els tres eixos que vertebren els seus anhels més significatius. Cap al monument, el so de la gralla, queda inaugurat. Anem a procedir a la benedicció d'aquest monument. El Senyor sigui amb vosaltres. Senyor Déu, ompliu els vostres servents amb la bondor dels vostres favors i doneu-los seguretat en la vida, que així, refermats amb les vostres benediccions, no es cansin mai de donar-vos gràcies i us beneixin amb una alegria perpètua. Per Crist, Senyor nostre. De tot el poble, vull agrair a l'organització de la Saliana tot el treball de 125 anys i que molts més anys siguin
aquí a Caçà de la Selva. Acabem ja. El germà director farà una entrega d'un ram a l'autora del projecte, a la professora Dharma. I ara, els nens i les nenes que han volgut col·laborar. Hem inflat 125 globus, alguns he vist que s'han escapat. Per això és igual, aquests ja els atraparan. A la que digui 3. Preparats? 1, 2, enlaire, va!